Avui preparem aquests bunyolets boníssims. Tant els podem fer amb sardines com amb seitons. Necessitem molt pocs ingredients. El peix, farina, ou, sal, all i julivert, una mica de llet i oli d'oliva. Comencem netejant el peix. Retirem el cap, les tripes i l'espina. Això ens ho poden fer a la peixateria. Passem les sardines per aigua, les deixem escórrer i les salem lleugerament. En un plat posem l'ou i el deixatem. Afegim un raig de llet o aigua. Incorporem l'all i julivert i la farina. L'anirem posant a poc i també hi afegim una mica de sal. La farina l'anem posant amb 2 o 3 cops fins que ens quedi com una crema. Posem una paella amb oli abundant al foc i anem posant les sardines en la pasta fins que quedin ben impregnades i les anem fregint. Les anem coent per tandes i un cop rosses les anem deixant sobre un paper de cuina. I ja les tenim. Les servim acabades de fer.